el cos parla a través de la tensió, del dolor o de l'ofec, el més curatiu que podem fer és aturar-nos i escoltar-lo. Aquesta meditació guiada t'acompanya a fer-ho amb suavitat i presència. Et convida a recórrer el teu cos amb atenció, a reconèixer on hi ha tensió i a portar-hi respiració i amabilitat. En pocs minuts descobriràs que no cal lluitar contra l'ansietat, només cal tornar a respirar dins teu, deixar que el cos recordi el seu ritme natural i permetre que la calma es desplegui des de dins. Pren-te aquest moment com un gest d'amor propi, una pausa per cuidar-te i reconnectar amb el teu centre. Escoltareu molts ocells durant la meditació, l'estic gravant aquí al mas, que és molt especial per mi. Doncs comencem. Pren-te aquest moment només per tu. Troba una posició còmoda, asseguda o estirada i deixa que el cos es recolzi sense esforç. Si et ve de gust, tanca els ulls. Sí, deixa que la mirada descansi. Respira amb suavitat. Nota com l'aire entra i surt sense forçar. Només observa. Inhala i exhala. Una vegada més. Inhala i exhala. Molt bé. Cada respiració és un recordatori que la calma ja és dins teu. Ara porta l'atenció al cap. Relaxa la mandíbula i deixa que les celles es suavitzin. Baixa cap al coll, les espatlles. Nota qualsevol tensió. No cal canviar res, només observa. És com si el cos t'estigués parlant. Segueix l'escàner pels braços, les mans, el pit, la panxa, les cames, els peus. Cada punt que observes és una oportunitat per acollir el que sents. Somriu. Si et ve de gust, somriu mentre ho fas. Ara, escull la zona on notis més tensió. Col·loca-hi la mà i ara inspira lentament com si enviessis tot l'aire allí. Exhala, deixant que la tensió s'allibera una mica. Inhala, exhala. En silenci per tu, digue't alguna cosa amable. Com aquí també hi pot haver calma,
Sí, sent com les paraules t'abracen. Inhala. Exhala. Molt bé. Ara porta l'atenció al cos sencer. Sents com la respiració i la calma es difonen arreu. Com si el cos recordés el seu ritme natural. I encara que hi hagi una mica de tensió, reconeix que la pau també hi és. Inhala. Exhala. Dona't permís per notar aquesta sensació. És el teu espai. Només per tu. És teu. Mou suaument els dits de les mans i dels peus. Estira els braços si ho necessites. Respira profundament una vegada més. I quan estiguis preparada, obre els ulls lentament. Porta amb tu aquesta calma i recorda que sempre pots tornar a aquest espai dins teu. Gràcies per regalar-te aquest moment.